situada en la part occidental d'Europa, junt al riu Algar i protegida dels vents per la serra de Bèrnia, va néixer banyada pel Mediterrani, Altea. Tots els factors geogràfics i ambientals eren i són els més idonis: bona terra, aigua, promontoris pròxims per a la defensa i un mar tranquil i ric en pesca. És difícil precisar o trobar quin és l'origen de la primitiva Altea, però les restes deixades per antigues civilitzacions són el testimoni dels habitants d'aquest territori. Des del Neolític, les pintures rupestres de la penya de l'ermita del Vicari, de més de 5.000 anys d'antiguitat, trobades en la cresta de la serra de Bèrnia. La presència dels ibers Altea la Vella, amb l'estela de guerrer íber datada entre el segle V i VI abans de Crist, que actualment s'exhibeix a la Biblioteca Pública Municipal. L'ara funerària romana del segle II després de Crist, que es troba depositada en el Museu de Belles Arts Sant Pius V de València. Les restes de l'aqueducte de la partida dels Arcs i diverses peces numismàtiques trobades en la zona de la pila que demostren la presència romana. Les restes del molí vell del riu Algar, el Castellet de l'Ama i, entre altres, els topònims de Benimussa, Sogai i Mandem evidencien la presència musulmana sobre aquestes terres. El nom d'Altea prové de la transformació, ja en època medieval, del vocable àrab Altaya. Al final de la dominació musulmana, des del segle XI, Altea va pertànyer a la taifa de Dènia. Però Jaume I, rei d'Aragó, a principis del segle XIII, comença la campanya de reconquesta cristiana del territori valencià. El 9 d'octubre de 1238, el rei entra en la ciutat de València. La reconquesta avança cap al sud i l'any 1244 la taifa musulmana de Dènia passa a domini cristià. Entre els anys 1245 i 1259, les terres de l'actual comarca de la Marina travessen una fase d'inestabilitat a causa de les contínues rebel·lions que protagonitza el cabdill àrab Al-Azraq, obtenint amb elles el control de la comarca. Finalment, s'arriba a un acord de pau pel qual Polop, Xaló i Altea són cedides a Al-Azraq. En 1270, ja controlades les revoltes d'Al-Azraq, el rei intenta disposar novament de les terres i les rendes d'Altea. Però la situació es complica per la revolta Mudèjar de 1276, acabdillada per Ibrahim, el caïd de la fortalesa de Finestrat, que es fa fort en el castell d'Altea i no rendeix fins 1277. Tres anys després, en 1279, davant de la necessitat de repoblar amb cristians, sobretot les zones costaneres, Pere III el Gran atorga carta de poblament a Altea, l'actual Altea la Vella, encomanant la repoblació als germans Pere i Ramon Tomàs, naturals de Lleida. Es reparteixen terres entre els nous pobladors i se'ls autoritza a pescar, fer llenya i pasturar en tot el terme d'Altea. Però, a canvi, se'ls posa com a condició que les heretats donades no es podran vendre almenys en 10 anys i que els nous habitants hauran de pagar cada any 8 sous reals de València a la corona. A partir d'aquest moment, Altea, que pertanyia al terme general del castell de Calp, passa per distints senyors que tindran la possessió jurisdiccional, entre els quals cal destacar els dos famosos almiralls Bernat de Sarrià i Roger de Llúria. Des de 1369 apareix documentat el lloc de Bellaguarda, situat a la dreta del riu Algar i pròxim a l'antiga alqueria musulmana d'Albalat, en el costat contrari al d'Altea, on se situa avui Altea la Vella. La primitiva Altea es localitza on està actualment Altea la Vella. A
Al morir Bernat de Sarrià sense descendència, les seues terres passen a la corona i a partir d'eixe moment Altea passa per distints senyors, fins que l'any 1451 Joan II cedeix el terme de Calp a la família Palafox i Rebolledo. En 1492 es produeix l'expulsió dels musulmans de Granada. La rebel·lió morisca de l'Alpujarra és emmudida amb una forta repressió. Els musulmans d'Altea, temerosos, fugen majoritàriament al nord d'Àfrica. Amb esta fugida es produeix la quasi total despoblació de la baronia d'Altea. En 1503, davant de l'escassetat de mà d'obra, Joan de Palafox, senyor de Calp, prega al rei Ferran el Catòlic que permeta el retorn de molts dels moros que havien fugit al nord d'Àfrica i que desitjaven tornar, a fi que s'establisquen en la marina. La presència de pirates turcs i barbarescos que imposaven les seues lleis en el Mediterrani occidental fa insegura la vida en la marina baixa. Els pocs moriscos que havien tornat a repoblar les terres col·laboren amb els pirates barbarescos, ajudant-los en les aigualides del riu, comerciant amb ells i proporcionant-los informació que empren per a fer cautius i saquejar les terres. Les Corts de 1575 recomanen al monarca Felip II que envia gent de les viles i ciutats al regne per a repoblar la vila d'Altea. La preocupació de Felip II per la seguretat en la zona ocasiona l'aparició de tota una sèrie de construccions defensives al llarg de la costa. A l'existent fortalesa d'Altea se li uneixen les torres del Mascarat, la de la Galera, la del Cap Negret, la de Bellaguarda, la de Punta Bombarda i el Fort de Berni. L'any 1562, Felip II va ordenar l'enginyer Joan Bautista Antonelli la construcció d'un fort militar. És d'estil italià, de doble emmurallament, amb fossat sec entre l'exterior en forma d'estrela de quatre puntes i l'interior, a fi de dificultar el pas a l'interior del recinte. Però, lamentablement, en 1612, Felip III va ordenar la seua demolició per a evitar que fos utilitzat pels moriscos rebels. En 1609 es produeix un fet traumàtic per al pla de repoblament i per a tota la població valenciana, l'expulsió dels moriscos. La meitat de la població valenciana ha d'abandonar el país. Al produir-se novament l'expulsió, un gran nombre d'agricultors, que no tenien ni cases ni terres en propietat, es desplacen al llarg del país, buscant convertir-se en propietaris d'estes abandonades terres. Francesc de Palafox, davant d'esta nova situació i tement una nova despoblació, va decidir fundar una nova vila, l'actual vila d'Altea. Finalment, l'11 de gener de 1617, un altre Palafox, Jaume, marquès d'Ariza, atorga la carta poble a la vila d'Altea. Notarialment, legal i administrativament, es considera esta data com la del naixement de l'actual Altea. En este document figuren els llinatges de les 48 famílies que podem considerar com a fundadores d'Altea, alguns dels quals encara perduren avui. La nova Altea es desenvolupa al voltant del seu castell i d'un recinte murallat de nova planta per a defensa i refugi dels seus habitants. Al morir sense descendència Carles II, el segle XVIII ve marcat per la Guerra de Successió, conflicte que esclata al quedar vacant el tron d'Espanya. Dos aspirants es disputen la corona, l'arxiduc Carles d'Àustria i el Borbó Felip d'Anjou. Els territoris de la corona d'Aragó recolzen la causa dels Àustria i Altea té un paper rellevant en este episodi històric.
Quan la ciutat d'Alacant es nega a rebre l'esquadra de l'arxiduc, els imperials es dirigeixen cap a l'abadia d'Altea, desembarquen i reben ajuda dels alteans. Altea serà la plataforma des de la qual s'extendrà la campanya de l'arxiduc per terres valencianes. Segons la tradició, el monarca va elevar a vila el lloc d'Altea i li va concedir l'escut amb l'àguila bicèfala dels Àustria, per ser el primer poble que el va proclamar rei d'Espanya. Desgraciadament per als valencians, les tropes de l'arxiduc són derrotades el 25 d'abril de 1707 en la batalla d'Almansa. Este desenllaç té com a conseqüència un període de repressió borbònica que s'inicia amb la implantació del decret de Nova Planta que abolia els furs, suprimia les institucions valencianes i imposava les lleis i la llengua castellana. Amb la desaparició progressiva dels drets senyorials, durant el segle XIX es desenvolupa una intensa activitat comercial afavorida pel creixement d'una xicoteta burgesia, no molt pròspera, ja que la indústria no arriba a implantar-se a Altea, limitant-se a activitats artesanals. Cal destacar que en 1830 l'Ajuntament dona permisos d'obra en el castell, afavorint la transformació de la muralla del castell de la vila, perdurant en l'actualitat alguns vestigis de la fortificació, com el Portal Nou i el Vell. En 1880 es construeix el pont dels 20 arcs sobre el riu Algar, pel que actualment creua la carretera a Alacant-València. Es perforen els túnels del Mascarat i milloren les comunicacions. El segle XIX en la història d'Altea es caracteritza per un desequilibri entre l'ascendent creixement de la població i l'escàs desenvolupament econòmic a causa de la crisi de l'agricultura, base tradicional de l'economia alteana. La filoxera, malaltia de les vinyes, i uns anys de sequera provoquen una greu crisi en el sector, que causarà una forta emigració cap a Barcelona, França, Algèria i Amèrica del Sud. A principis del segle XX, esta ruïna agrícola i demogràfica d'Altea ocasiona alguns canvis que, paradoxalment, seran favorables. A causa de la filoxera, se substituirà el cultiu de vinya per altres més rendibles: tomaca, carxofa, ametler, olivera i taronger. També es produeix un tímid intent d'industrialització amb el muntatge de fàbriques de gel, gasosa i producció de tonells. Al mateix temps, les drassanes d'Altea donen els seus primers passos cap a la mecanització. I hi ha una obertura de noves vies de comunicació. El ferrocarril de la Marina, que enllaça Altea amb Alacant des de 1914, i la carretera nacional Alacant-València. L'any 1910 es du a terme la inauguració d'una construcció que serà el segell d'identitat d'Altea, l'església parroquial, de la qual la silueta i les seues cúpules blaves són reconegudes a nivell internacional. A partir de 1926, a causa de l'aparició dels motors d'explosió, la pesca adquirís major importància, desapareixent gradualment les embarcacions a vela. 10 anys més tard s'inicia la construcció del port d'Altea. Des dels anys 20, Altea comença a comptar ja amb un turisme tradicional. Era visitada per artistes i estiuejants, majoritàriament nacionals, que busquen la tranquil·litat i la llum del Mediterrani. El turisme va adquirint a poc més importància. El trenet de la Marina i la línia d'autobusos La Unió Viatgera a la Camp València faciliten les comunicacions. Però este turisme, que va en augment, es veu truncat per la Guerra Civil Espanyola i el llarg període de la postguerra. En la dècada dels anys 50, Altea patix el seu canvi més radical, econòmica i estructuralment, quan s'inicia una tímida però efectiva recuperació de l'activitat turística que provocarà una gran transformació en la vida del municipi.
L'arribada del turisme també porta unida la potent indústria de la construcció, contribuint en gran manera a l'espectacular desenvolupament del model de vida actual de la població. Una altra conseqüència de l'auge turístic és el canvi que experimenta la indústria de la construcció d'embarcacions esportives i de recreació, que substitueix a la tradicional d'embarcacions pesqueres. Però el verdader boom turístic es produeix a partir dels anys 70, amb l'arribada del turisme europeu. En un principi tenia un caràcter vacacional, sobretot en els mesos de juliol i agost, però amb el temps, a causa de les condicions climatològiques, infraestructures i de tranquil·litat, s'arriba a la creació d'una població permanent durant tots els mesos de l'any. El visitant turista, durant la seva estada, té l'oportunitat d'assaborir el pintoresc i original nucli antic d'Altea, amb places que són verdaders miradors i carrers o costeres que guarden tot el seu tipisme i esperit mediterrani encertadament conservat i rehabilitat. En definitiva, Altea ofereix al visitant l'essència del modus vivendi mediterrani, el seu agradable microclima d'inverns primaverals, un mar en calma molt apropiat per a practicar esports nàutics, una topografia variada, molt interessant per a la pràctica d'esports en contacte amb la naturalesa, una rica cultura gastronòmica i un tranquil i relaxat ambient, sempre sense perdre l'essència de lo tradicional i lo modern, amb tots els serveis i sense deixar de respirar eixe aire de poble tradicional.